Explica'm un conte. Endevina quan t'estimo, de Sam McBride i Anita Jerem. Era l'hora d'anar a dormir, però la petita llebre color d'avellana estava agafant molt fortament les orelles de la gran llebre color d'avellana. I és que volia estar segura que la gran llebre escoltaria bé el que li volia preguntar. Escolta, endevina quant t'estimo. La gran llebre li va dir: Buh, això és molt difícil d'endevinar. Aleshores la petita llebre va obrir els braços i li va dir: Així. La gran llebre va dir: Déu-n'hi-do, doncs jo t'estimo així. Flas! I va obrir els seus braços llargs i la petita llebre va dir: Hola! M'estima moltíssim. Doncs jo t'estimo des dels meus peus fins aquí dalt. I va pujar els braços amunt. Aleshores la gran llebre color d'avellana també va fer el mateix i va pujar els seus braços llargs amunt i va dir: Doncs jo també des dels peus fins aquí dalt. En aquell moment, la petita llebre color d'avellana va tenir una idea i va dir: Doncs jo t'estimo des d'aquí fins als meus peus. I va fer la vertical, plas, sí, en el tronc d'un arbre. En aquell moment, la gran llebre color d'avellana va agafar la llebre i la va llançar amunt i va dir: Jo t'estimo des dels meus peus fins als teus. Ostres! Això és moltíssim. Doncs jo t'estimo tan alt com pugui saltar. I la petita llebre va començar a fer salts per tot arreu. Doncs jo t'estimo tan alt com pugui saltar. I va fer un salt amunt, tan amunt que les seves orelles llargues van rossar les branques dels arbres. Ostres, sí que m'estimo. La petita llebre tenia molta son i en aquell moment va veure el camí i va dir: Saps què? Jo t'estimo des d'aquí fins al final del camí. Sí, allà on es troba amb el riu, on podem veure. La gran llebre li va dir: Això és molt, però jo t'estimo més enllà del camí, més enllà del riu, més enllà de les muntanyes. Ostres! Això és molt lluny! En aquell moment va mirar a dalt al cel i va veure la nit fosca i la lluna i va dir: Doncs jo t'estimo des d'aquí fins a la lluna. Això és molt, molt, molt lluny. És llunyíssim. I en aquell moment, la petita llebre es va dormir. Es va dormir en braços de la gran llebre, que la va portar en un coixí de fulles de la tardor i la va deixar allà. Li va fer un petó de bona nit i després, a cau d'orella, xiu-xiuejant, li va dir: Doncs jo t'estimo des d'aquí fins a la lluna i tornar. I com t'ha contat, aquest conte s'ha acabat.